Hola, aquest mini vídeo va dedicat a l'apartat de sistemes d'informació corporatius, on se parla d'internet i el compara amb els conceptes extranet i intranet. Me semblava que els apunts podrien ser una mica confusos, una mica densos. Aleshores, de moment els deixarem de banda i anirem a veure uns exemples en directe d'intranets i extranets. El que estàu veient ara és la pàgina principal de la Universitat de les Illes Balears. Com sabeu, tota organització sol tenir una plana web on se presenta, on mostra les seves novetats i on els usuaris, sense que hagin de tenir cap relació amb l'UIB, poden entrar i consultar informació. El que passa és que jo tinc accés al que seria l'extranet de l'UIB. Per què? Perquè som exalumne d'allà i tinc un usuari i una contrasenya. I això se faria així. Jo tinc un enllaç a UIB Digital, inicio una nova sessió, és a dir, l'accés de la intranet seria per usuari i contrasenya. Ara no el m'ha demanat perquè l'havia ficat feia poc temps, però ja hi entro. Això, com veus, el disseny ha canviat. No és un disseny tan visual, és un disseny més orientat a gestió. I aquí tinc accessos en els meus expedients, en els meus resultats acadèmics, a diverses gestions que jo puc fer com a client de l'UIB. Jo he estat un client d'aquesta organització i, per tant, m'han concedit accés a l'extranet. Com veus, ho estic fent en el mateix navegador, és una pàgina web. El que passa és que la seva orientació és a donar servei als clients, mentre que aquest aspecte és mostrar informació en el públic. Si voleu un exemple del que seria una intranet, en aquest cas jo ara mateix no en tenia cap de disponible i he hagut d'anar a un exemple de demo. Aquí teniu el que seria una empresa de serveis, que també té una pàgina web, etc. Seria aquesta. Però m'ofereix accés amb un usuari i contrasenya, com veureu aquí, a una demo d'intranet. Anem a localitzar-la. Aquí, prova versió demo. Aquí també hauria de demanar usuari i contrasenya, o ho ha fet, però com que estava ja identificat feia poc, hi ha pogut accedir. Aquesta és molt vistosa, però realment, fixeu-vos que és una eina de feina. És una eina on jo, com a suposat empleat d'aquesta empresa, tinc accés a la seva documentació, documents corporatius de l'empresa, és a dir, quines són les tarifes del preu en vigor, i els puc veure aquí, si faig mostrar. El document està, és un exemple de prova, naturalment. Podeu veure facturació dels vostres clients. Podeu establir un xat amb altres companys de l'empresa. És a dir, és una eina central per la gestió, és el cor de la gestió d'aquesta empresa. D'acord? I fixeu-vos que també l'estic manipulant a través del meu navegador. Per tant, si jo vos imagineu que estic assegut a un lloc de feina d'aquesta empresa, com a usuari, tindria accés a totes aquestes aplicacions, sigui com una espècie de constel·lació d'aplicacions, projectes que tenim en actiu, per exemple, el projecte 40, aquí, o exhibició de productes, cortines a mesura per ECI, etc. En les persones que s'encarreguen de cada un d'aquests projectes. Molt bé, resumint, podríem anar a comentar que el sistema corporatiu d'una organització té una part internet, té una part extranet i té una part intranet. Com hem vist, internet està orientat en el gran públic, no forçosament clients, per tant, totes les característiques que se'n deriven tenen sentit amb això, és a dir, hem de cuidar molt la imatge, el disseny, d'acord? L'extranet és per clients, per exemple, jo som client d'un banc i tinc accés a manipular, a fer transferències, manipular coses, però perquè som client. Tenc un usuari i contrasenya per accedir en aquesta part privada del sistema d'informació corporatiu de l'empresa.
I finalment, si som un empleat d'aquesta banca, per exemple, tindré accés a moltes més opcions que les que tindrà un client, que serien per la gestió interna de les operacions que fa aquesta empresa. Aquesta seria la visió global de lo que heu de tenir clar sobre intranet, extranet i internet. Una vegada hagueu entès això, vos serà molt més fàcil, jo crec, passar i llegir aquests apunts. En aquests apunts ja s'explica què són els sistemes corporatius en general. Heu de tenir clar què significa sistema corporatiu, aquest terme ha d'estar clar, i tenir ben clara la diferència entre aquests termes, intranet, extranet i internet, que llavors s'expliquen un poc més en detall. Per exemple, si anem aquí, explica que és una intranet corporativa, entendreu molt millor què signifiquen totes aquestes característiques que té. Efectivament, has d'entrar identificant-se, ha de ser un sistema que estigui sempre disponible, perquè clar, es escola la gestió de l'empresa, ha de permetre la gestió documental, emmagatzemar informació correcta, i després explica aquí quins components físics fan falta per constituir-la. Això és més secundari, però és lògic. Tot aquest sistema està basat en un servidor, cada persona que hi accedeix té un ordinador o un terminal. Després hi ha dispositiu de xarxa, que serien enrutadors i línies de connexió perquè aquests terminals i els servidors estiguin connectats, i després les aplicacions, d'acord? Aquest apartat, per exemple, li podeu fer una lectura ràpida. El més important és el concepte general. No memoritzeu, per favor, aquesta llista d'aplicacions que hi pot haver dins una intranet. Són lògiques. Una agenda de contacte, sí. Un tauler d'anuncis, evidentment, però és que en podríem inventar d'altres. A l'exemple que us he mostrat en teniu d'altres. Documents, gestió de factures. Tot això entraria dins les possibilitats de coses que podeu trobar dins una intranet. L'apartat següent parla de lo que és una extranet i també comenta això. Jo crec que una vegada entès el que us he explicat serà més fàcil. I aquí hi ha dos termes, dos acrònims, que podria ser interessant que vos sonin al manco. ERP fa referència a Enterprise Resource Planning i és l'eina informàtica que ja s'adona feta i és configurable per gestionar una intranet, d'acord? Les intranets se solen construir utilitzant una eina ERP. Hi ha moltes empreses que ja creen ERPs i si una empresa vol muntar la seva intranet, agafarà aquest ERP, el personalitzarà, l'adaptarà a la seva organització i ja tindrà una intranet muntada. Més o manco aquesta és idea. I un CRM significa Customer Relationship Management. És el mateix, però una eina orientada a construir una extranet. El següent apartat fa un quadre comparatiu de les característiques d'aquests tres conceptes, que si el mirau, a mi em sembla lògic. Com serà l'aparença d'una internet corporativa? Com que és imatge de l'empresa, el disseny serà molt important. Com és un extranet? Serà formal, però així tot, si jo som un client de banca, he de veure l'imatge de l'empresa. En canvi, és intranet, ha de ser formal, ha de ser organitzat, però no necessitem dissenys molt sofisticats, no necessitem seduir els nostres empleats. Està bé que sigui atractiu i que sigui bo d'emprar, però no oblidem que és una eina de treball. D'acord? La resta de característiques jo crec que els entendreu i que tenen totes molt de sentit. Molt bé, aquí acaba aquest mini vídeo. Si teniu cap dubte, m'ho podeu demanar. Ah, oblidava una cosa. Si tornem en aquest esquema que vos he mostrat de lo que és un sistema d'informació corporatiu, no és necessari que una empresa ho tingui tot. És molt rar avui dia que una organització no tingui una plana internet. Però de vegades, perdoneu aquí, em volia assenyalar aquí, una plana internet. El que passa és que després les intranets
poden ser més o manco sofisticades, se poden fer de sistemes més rudimentaris, no fer servir un ERP, sinó fer-ho d'una forma com a més casolana i no tenir realment implementat una verdadera intranet. I en les extranet, també, hi ha empreses que no els necessiten per res. Hi hauria casos, no ho sé, imagineu que teniu una jugueteria, veneu juguetes i voleu presentar per internet les vostres juguetes i que vinguin clients, però els vostres clients no tenen necessitat de connectar-se a la vostra jugueteria per gestionar coses amb ella. A lo millor sí, si se vos acut una jugueteria molt moderna, però una jugueteria convencional, van juguetes, els clients van, els compren, els disfruten i no necessites tenir una relació d'usuari, de manteniment, de gestió de la teva jugueta. D'acord? Per tant, un sistema d'informació corporatiu pot tenir els tres pilars, només un, dos o tot tres. Bé, en fi. Molt bé, espero que aquest vídeo vos hagi ajudat i que no hagi estat massa llarg. Moltes gràcies, seguirem endavant, escriviu en el fòrum qualsevol dubte que tingueu respecte a aquest apartat o a qualsevol altre. Gràcies, fins aviat.